Els Mossos d'Esquadra, junt amb la policia local de Premià de Dalt, realitzen una xerrada sobre prevenció i seguretat ciutadana, arrel d'alguns robatoris comesos a diferents indrets del poble. Els Mossos d'Esquadra van repartir entre els assistents dossiers amb diverses mesures de seguretat. Per exemple, a casa es recomana tancar bé tots els accessos a l'hora d'anar a dormir o quan són fora de casa, protegir-se per mitjà de portes blindades, reixes a les finestres, panys de seguretat, etc. No deixar les claus de casa en amagatalls a l'exterior o demanar la identificació als tècnics que facin la revisió de l'aigua, l'electricitat o el gas. En cas que marxem de vacances, és millor no difondre-ho gaire, no baixar totes les persianes o deixar algun llum obert o roba estesa perquè no es noti la nostra absència, o demanar a algun veí que reculli la correspondència, entre d'altres. I en el garatge és important no deixar les claus a l'interior del vehicle o no deixar a la vista objectes de valor. S'ha de connectar l'alarma del vehicle i comprovar que la porta del garatge quedi tancada i que ningú aprofiti per entrar-hi. Aquests i d'altres van ser els consells que van donar els Mossos i la policia local. Què hem de fer quan veiem algú sospitós, com podem col·laborar els ciutadans i quins són els modus operandi més freqüents, són temes que es van tractar, a més de deixar un torn obert de preguntes i col·loqui al final. El cos dels Mossos d'Esquadra es troba, a més, plenament immers en l'Operació Grèvol, un programa operatiu estacional que es posa en marxa per les dates de les festes. Es contempla combatre els nombrosos robatoris que tenen lloc aquests dies de tanta activitat comercial, en què les botigues i els centres comercials estan plens. O també s'augmenta la vigilància a les carreteres per fer controls d'alcoholèmia, en aquestes dates on l'alcohol és present a gairebé totes les reunions. L'Operació Grèvol es va iniciar el 30 de novembre i durarà fins l'11 de gener de 2016.